nou top setmanal de l'Squad. Ara és el teu moment. Qui s'alçarà amb la victòria? Aitor ens sorprèn amb els seus consells per a gravar un podcast. Per cert, ja heu escoltat l'últim episodi del podcast de l'Squad? Vols crear un podcast i no saps per on començar? T'ho explique en menys d'un minut. Primer de tot, hauràs de pensar el que vols fer. Vols parlar d'algun tema en concret? Vols fer humor? Escull el camí que penses que més gaudiràs. Altre tema a debatre és: vols fer-ho soles o acompanyar? Un podcast conversacional junt amb gent de confiança pot ajudar-te a crear un programa molt més dinàmic i enfrontar-te a la vergonya en companyia i no tot sol. Tot i que fer individual també és una bona opció. Jo ho vaig fer així. Escolta altres podcasts que parlen del mateix que tu i aprèn d'ells. Queda't amb allò que més t'agrada i millora aquestes cosetes que consideres que els altres no estan fent com a tu t'agradaria. Si no tens material, el mòbil és una eina més que suficient per a gravar el teu podcast. Per cert, fer un vídeo podcast t'ajudarà a promocionar millor el teu projecte en les xarxes socials. I amb tot això, només queda començar. Anima't! I si ja tens el teu podcast, escriu-nos als comentaris el nom perquè tothom puguem anar a escoltar-ho. Acompanyem Gerard a un partit de futbol universitari. Uf! Solament de veure's jugat ja m'he esgotat. Avui juga al Biologia 2. Acompanyeu-me a veure com és un dia de partit en la Universitat de València. Arribem a l'estadi de Tarongers. El míster pareix que no es va presentar, així que votem al terreny de joc. Comprovem la qualitat de la gespa i a jugar. Podeu dir-me Johan Cruyff o Gerard, com més us agrada. Comencem amb bones sensacions, tinguent la possessió i fent molt bones jugades. Quasi aconseguís marcar de cap, una llàstima, bon centre de Chimo. Amb un xut de fora l'àrea, quasi trenque la red de la porteria, faig el 1-0. El partit es va complicar, no obstant, vam aconseguir la remuntar i vam guanyar 4-2 amb 2 gols meus. Si tenim 3 puntets per a casa, 4-2, partit molt treballat. Ja en casa toca realitzar estiraments, relaxar els músculs i ja pensant en el pròxim partit. Quina és la paraula més lletja del València? Apitxat torna per contar-te algunes de les que pensa ell. Les paraules més lletges en valencià, part 2. Lletges. Té igual que apitxes que no apitxes. Lletges. Una paraula lletja, ja ho diu. Pudenta. De tota la vida, una pudenta és un insecte que quan el xafaves feia molta pudor. Ja, és que em dóna fàstic. I si heu vist l'insecte? Hem mirat el diccionari. Aporrinar. La coneixeu? Jo no. Dir improperis, insultar, calumniar. A mi no m'aporrineu, Regomello. El regomello és una inquietud o pesar intern que causa un fet o una acció insatisfactòria. Seria com, ui, sent així un regomello al cor. Sentiu vosaltres el regomello? La paraula més lletja del valencià, jo penso que estareu d'acord perquè és molt lletja, és gargaig. És lletja perquè sona malament, gargaig. És lletja pel que és. La mucositat apegalosa que és de les vies respiratòries. I vosaltres? Quines penseu que són les paraules més lletges del València? Els valencians hem inventat un munt de coses i bona prova d'això és el llistat que et porta Joan. Penseu que falta algun? 4 invents valencians que de segur que no sabies que són valencians. En primer lloc, la Coca-Cola. Així hi ha drama, però la primera versió de la famosa beguda es va fer a una destileria d'Ayalo i s'anomenava Nuez de Cola Coca. El que passa és que un farmacèutic americà la va tastar a Frankfurt i va dir, pa mi. Per altra banda, si no fora per un valencià, segurament avui no podries escoltar Territori Sonor. Julio Cervera, enginyer militar, va fer el primer prototip de ràdio. Un aparell per a l'exèrcit que manava missatges per aire. Que també hem inventat el paper de fumar. Al coll algú se li va ocórrer que ja estava bé d'embolicar el tabac amb fulls de periòdic i a dia d'avui encara estarà forrant-se. I acabem amb la trina, el trinaranjo, inventat a València per altre farmacèutic, Agustín Trigo. Un clàssic mai passarà de moda. Quants en sabies? En coneixes algun més? Ens llegim? Top 2 per a Tània, que s'ha passat pel Campionat Autonòmic de Patinatge d'Alcoi. Amb ella i Alba segur que faríem un bon equip. Estem en Alcoi perquè se celebra el trofeu de promocional i el Campionat Autonòmic de Patinatge de Grupo Shows. Acompanyeu-me. Ja estem per així, estem superemocionats perquè el nostre antic club competeix avui. Acabem de dir les xiques del Ginet que estan així esperant la seva puntuació i ha sigut brutal perquè vam de bomberes i han representat tota la feina que han fet els bombers durant la dana, l'incendi del campionat. Hem agarrat forces que ve lo millor. Bueno, ja s'ha acabat el campionat i les meves xiques han guanyat el primer lloc. Senyor una copa! Ens n'anem a la canal de Navarrés amb Richie, que guanya aquesta setmana, perquè ens conte alguna curiositat que segur que no sabies.
Avui parlem de la comarca de l'Aigua, a Canal de Navarrés, que et conquistaran els seus paisatges i el seu entorn. La capital, Énguera. Algo que a mi em pareix meravellós és el seu parlar, un dialecte autòcton, compost per el castellà aragonès i el valencià. En voy, en vamos, me hace un mal la panxa, i la barbaritat de plans que tu pots muntarte. El río Fraile i la cova o l'aranya en Bicorb. En Agna, el gorgo de l'escalera, ideal per pegar-te un xapussonet i per practicar barranquisme. L'Albufera, el Palau dels Comtes de Cervelló, el gorgo català, la ruta de les Tres Cascaes, la Fuente de Marzo. En Xella, la cascada del Saltó i la seva pròpia platja salvatge. En Énguera, una bona ruta de senderisme o de bici. És la Via Ferrata. A més, si pots, és i fes-te un bon gaspatxo. Navarrés, Ayamonte, el paratge de los Chorradores. I si vols fer una activitat en calla, Balse d'Escalona. Els Charcos de Quesa, paratge del riu Sallent en Bolbaite. Millares, t'espera la cascada del Monstro, 60 metres medis. Com a productes autòctons, el cultiu de tabac. Fan artesanalment els puros caliqueños. L'apreciat oli d'oliva de producció comarcal. Què hi ha al costat de casa? Jo suposo que hauràs anat, si no és a que espere. Quina vols que siga la pròxima comarca de la que parlem?